Càritas ha inaugurat botiga a Manresa. Ho ha fet en un local a la carretera de Vic 25, instal·lant un establiment de moda de reaprofitament de roba usada. Aquesta és la 38a botiga d'aquestes característiques que s'obre a l'estat espanyol i la 13a a Catalunya. El bisbe de Vic, Romà Casanova, l'alcalde de Manresa, Valentí Junyent, i màxims representants de Càritas a Catalunya i a l'estat van ser presents a la inauguració aquest dimecres. Càritas ofereix contenidors de recollida situats a l'accés del casal de l'església i a altres punts de la ciutat, i a la botiga es pot comprar la roba reciclada de bona qualitat a bon preu. El proyecto Modarre consiste en, a través de acuerdos con los ayuntamientos, ubicar contenedores para la recogida de ropa. De lo que se trata es, por una parte, de reutilizar el máxima cantidad de ropa posible, dado que consumimos muchísima ropa y generamos mucho residuo. A partir de ahí, ponerla en venta en tiendas bonitas, tiendas dignas, tiendas con calidad, prenda de buena calidad y a muy buen precio, donde cualquier persona se pueda entrar y comprar. Eso lo que nos permite es generar ingresos para generar puestos de trabajo para personas que vienen de situaciones de pobreza, exclusión social y vulnerabilidad. Així es dona l'oportunitat a persones amb poca capacitat adquisitiva de comprar a preus assequibles, però també es busca que els hàbits de consum de la ciutadania siguin més respectuosos amb l'entorn, i s'aconsegueix la reinserció laboral a través de la Fundació Formació i Treball, que gestiona la planta de Sant Esteve Sarrovires, on va a parar la roba que es recupera. La que es troba en perfecte estat es porta a les botigues de moda re, i la que no es recicla. El local és propietat del Casal de l'Església i Càritas Diocesana de Vic. Ha ofert un crèdit per cobrir la despesa inicial de la reforma del local i el dèficit que es pugui generar fins que es cobreixin les despeses. Jo sóc Rufí Cerdán, director de Càritas Diocesana de Vic, i avui és el dia que inaugurem la nostra botiga Modarre a Manresa, la carretera de Vic número 25, i ho fem perquè hem decidit ajuntar-nos amb 37 Càritas Diocesanes més de tot l'estat espanyol en un projecte tèxtil que pretén reciclatge de la roba i al mateix temps fomentar la inserció social. I l'ànima d'aquest projecte és el Francisco Lorenzo, director d'Acció Social de Càritas Espanyola, que us explicarà quina és la finalitat última del projecte. L'horari d'obertura serà de dilluns a divendres, de 10 del matí a 2:15 del migdia i de 4:45 de la tarda a les 8 del vespre, i els dissabtes de 10 a 2.